Estic un poc més bé de la vista. Home, ja ha passat una setmana. Exacte. Han passat 7 dies, tio. Benvinguts, després de veure Resacón que es veu últimament en els Nadals, que t'atibales de tot, que vaig fitxa puta fava de menjar i de beure. Ara ja hem sopat i tot, i esperant les campanades. Jo demà treballo, cabrons, o sigui, no allargueu molt. Ja? Ja treballes? Jo l'1 de gener treballo, o sigui, demà... A quina hora entres demà? A les 12. Uau. Bueno, sí. De 12 a 10, Són les 12 De 12 a 22, Uau. Són les 12 menys quart. Sí, arribaràs bé. A la 1... És dur l'horari, a la 1 estàs liquidat. A la 1 estàs A les 12. Sí. Verge Santa. Informatius, el primer informatiu de l'any. Ho mirarem, et seguirem. Sí, igual encara esteu desperts. Pensarem en tu. Des del llit, però pensarem en tu. Pues començam l'especial de cap d'any. Començant l'especial de cap d'any. Podcast. Podcast. En Mauri amb excusins, parlant un poc de tot. El podcast especial en nit de cap d'any. En Mauri és el presentador, sempre té molt a dir. Sempre. En Salí i en Santi són aquí per escoltar. Correcte. Sí, en Mauri parla molt, l'escolten sense fer. Em veu aquesta cançó que li enviaré un col·lega. M'encanta. Em veu aquesta cançó. Ho veig ja rematat, això, En Mauri és Lamentos. Des Joder. de Menorca fins Barcelona, el podcast va sonant, tothom està escoltant. En molt Mauri va lamentant. La intel·ligència En Mauri artificial parla molt. Jo no tinc la sensació de parlar tant. Temazos. Com? Que jo no tinc la sensació de parlar tant. Però obrim una bretxa. No, jo t'ho dic, sempre és Mauri. Bretxa, Bretxa. A veure, que és un nou apartat. No parles tant. Però és un don, el No parlar. és un lamentos, Ah, És una bretxa. És una bretxa, sí. Sí, és com un parèntesi. no té música per a bretxa. Clar, no, és que ningú tenia previst. No té música. No, És no, comentari. És que no estava prevista la bretxa. És comentari de test. Bueno, fes la bretxa. No, això... La bretxa. Ah, ja està. Si l'has comentat tu, la bretxa. Que és com el cafelito del Pedrerol, que fa el cafelito. El cafelito. Però El cafelito. tu tens la sensació de que no parles tant. Jo és que El no crec, cafelito. jo no crec, o sigui, tu no creus que tens la sensació de que no parles tant perquè sempre has parlat molt, Ja. però jo sóc una persona que parla molt també. Jo no tinc cap problema. No, ja el sentit. Però tu parles molt. Sí. He estat a sopars, he No. estat treballant amb tu, parles molt, Sí. jo parlo molt també, però ostres, quan estic al teu costat noto que la meva veu quan arribo a casa està com superbé, un poc cascada, per lo que puc arribar a cascar jo. Amb tu s'aprèn. Sí. Sí, bueno, ets com, Perquè només deixes escoltar. ets com el Saúl, educa i divierte, Exacte. Educa i divierte. Eduques i diviertes. Clar, mira, ara que acabem l'any, fa més d'un any que tenim el podcast, Mauri, Collons, ja és les segones campanades que posem. 8 d'octubre. Jo avui pensava, i jo m'ho he comentat tu, poc ens esperàvem el dia que ens tiràvem l'ampolla de xampany o de cava, que acabaríem aquí els tres fent un podcast, Aquell dia... Però que és flipant, això. L'altre dia cercava fotos per una cosa que estic preparant jo i una de les coses que m'ha apareixet és la foto a les 6 des de matí Uau, de sa fauna. de los imperdibles, Era. Saps que allà, en aquella casa, No pot fer més renova. van matar a una eslota. Posa'm alguna cosa, per favor. Van matar. Van matar una eslota. Una eslota. En el camí. Sí, Era una i eslota. tenen allà unes flors i tal. Hi ha gent que quan passa, tio, Es no caga. pot passar, tio. Has anat per allà? Va anar l'Iker per mi, va fer un especial i on se'n parla,
No, ostres. Un dia has de venir al Pinaret de nit i passar per allà. Se'n fa llarg, el camí. L'any Home, passat... sí, perquè n'hi ha un tros, L'any passat mos vas fer una pregunta que m'ha fet molta gràcia, que la volia recuperar aquest any, i és que en Maure mos va demanar l'any passat, de tots els convidats que han passat pel podcast, amb qui aniries a l'Ikea, amb qui aniries a un sopar, i després de fer copes, i amb qui tindries una relació llarga. Això és el que vas dir l'any passat. I no sé, me sembla que poden fer com a tradició cada any. dels convidats d'aquest any, Hòstia, n'hem tingut bastants, Home, aquest any és que... Mos ho curram, No vull tornar a plorar per lo dels Patreon, però és que mos ho curram bastant. Pregunta'm. Aquest any, amb qui aniries a l'Ikea, amb qui aniries a sopar i copes, i amb qui aniries amb qui tenies una relació llarga. Llarga són 2 anys, Llargues són 2 anys. Sí, això és el més llarg que el ser humà pot aguantar una relació. A partir d'aquí tot és mentida. Jo de copes tenc molt clar quin m'aniria. Però tu comptes que m'han convidat o no? No, No. No, ell no compta com a convidat. no. Han de ser especials. Jo de sopar i de copes me'n vaig amb en Santi Taura. Perquè m'ho passaré molt bé, Vale. Total. no acabaré prest, No. sé que acabaré menjant xurros o un shawarma No, alguna cosa menjaràs, això és veritat. a saber, Sí. i que seria un mes perquè m'ho passaria molt bé. Ikea? De tots any, És que el problema és que de vegades tens molt present qui tens molt a prop. Exacte. I també ets la novetat, perquè també n'hi ha molts que són amics meus ja i ja he fet moltes coses amb ells. Ja amb en Pedro de Tuomala ja m'aniria, sí que perquè segur que tindríem molta cosa. M'ha agradat molt. Ja. Vaig notar molta química de músic, de que el que ell fa i el que jo m'agrada és del que genera ell, i vaig trobar que teníem molta carreta de poder un vespre estar prenent una canya i això m'ha caure molt bé. No, però aniries a l'Ikea. Però tens alguna de que xerrar. A l'Ikea. Però tens alguna de que xerrar. Al final sí que és molt agobiant si tens alguna que fer de Ikea. Si vas acompanyant-te qualcú, t'ha fet unes albòndigues d'aquelles de cavall que tenen Total. amb una birra... Allò és madera. Amb una birra Serrín. sueca. Serrín. Jo amb en Marc Guillem. Amb en Marc Guillem de A l'Ikea. A Ikea. Així que, Uau. perquè el veig en plan de lo necessari i vinga, agur, saps? Mira, està bé. I si troba lo indicat et donaria una mica l'explicació radiofònica, però quedaria clar i a lo bàsico. Hòstia, és que I copes? ell i en Rocamora són els que millor xerren, tio. Joder. És una puta passada lo bé que poden arribar a ratllar que és dos. En diferència. Però és que mos han arribat a obligar a nosaltres a ratllar d'una manera en plan... És que no podem ratllar ara com dos de retrasats mentals, és que... És una ni que pressió. sigui intentar expressar-se bé. Però bueno, copes i sopar. No ho has Sopar i dit copes. encara. Vam. Han dit de copes en Santi Taura. No, tu, no, això ho ha dit ell. Això jo. He dit jo també. Ah, vale. no, en Santi Taura. No, jo tampoc ho havia No, sentit, perdona, perdó. Vale. Vale. I què, amb Així Marc que Guillem, amb en Marc Guillem, amb en Pedro, i mos queda la relació llarga. amb en Daven. No és d'enguany. En Santi Taura tampoc. Sí, Santi Taura és de febrer, en Daven és de novembre del En 23. Santi Taura és d'enguany. Van anar a febrer a Menorca, tio. Joder. El vam entrar igual a març, però és de febrer. Jo em penso que fa 5 anys que el conec ja. No, en Daven. En Daven és de novembre. Hòstia. Saps qui t'ha vingut aquest any o no? I no. Ja. No. Estava intentant recordar, però no. Perquè és Només normal, em venies que- tu, que- el Marc Guillem, que fa 2 dies, i el Pedro Tuomala. Pedro. Relació llarga amb Pedro. No, va, ho podem dir que estem gravant això dia 23 de desembre, que tu ara Sí, demà de matí això. t'agafes el vol cap a... Evidentment no estem gravant això per aquest any, però sí que 23 de desembre que tu agafes Demà el vol vaig a cap Menorca. i va haver una cosa que tu vas dir un dia, que me la vaig apuntar i vaig pensar, un dia li tenc que demanar. Tu un dia vas dir, jo no sé fer maletes. Jo no sé I va passar per sobre. I vaig pensar, un dia li tenc que demanar a Mauri que no saps fer maletes. Jo no sé fer maletes. No sé fer maletes. Sí, a més és una cosa que és pertorbadora. Sí, Però no saps no sé. col·locar les coses No o és sé que fer et res. descuides moltes No coses? sé fer res. O sigui, soc totalment inútil i ara me'n dono compte de que no sé fer-ho. Però com funciona llavors? No soc, o sigui, O sigui, tu vas anar a Islàndia
Islàndia era, Me no? la fa algú que tingui seny per fer-ho. Algú et va fer la maleta per anar a Islàndia? A banyar-te allà? Me l'ha de fer algú que tingui seny per fer una maleta, perquè si la faig jo, no. És a dir, Bé, ojo, això m'ha passat el mateix. o sigui, no sé fer-ho. Necessito que hi hagi algú que supervisi i que hi hagi algú al meu costat que em digui vols dir que això et fa falta? O segur que... O sigui, Exacte, sí. O sigui, necessito que hi hagi algú perquè realment no sé... O sigui, és a dir, com a exemple ja portat a l'extrem, que és una cosa que m'està passant en l'actualitat. Ara m'he apuntat al gimnàs. I jo, en el gimnàs, fins ara era feliç perquè tenia una motxilla d'un tamany molt concret. Que és com el Pocholo, tu, amb la motxilla o què? Sí, jo tinc molta obsessió en portar sempre motxilla. Sempre també. porto motxilla. Fins i tot quan M'agrada vaig al molt. Sonar, festivals, a qualsevol lloc, sempre vaig amb motxilla. M'agrada. M'agrada molt la motxilla, em fa sentir segur. Si no la porto, estic raro. Sí, estic raro. Sempre Falta vaig amb algo. motxilla. Sí, o sigui, ja m'he acostumat, és part de mi la motxilla. Total, que jo tenia una motxilla que m'anava molt bé, aquella motxilla. M'anava molt bé perquè tenia el meu tamany, que jo, ja, el meu cervell, s'havia mimetitzat amb el tamany, amb els litres que hi podien caure en aquella motxilla i amb totes les butxaquetes. Llavors jo sabia quantes coses hi cabien. En plan, vale, doncs, les bambes, samarreta, pantaló curt, mitjó, desodorant, sabó, pinta, tovallola. I gorro de piscina, en una butxaqueta, un subgorro per si tal, no sé què. Jo era feliç, perquè en el meu cervell, ja, després de 10 anys, havia aconseguit Estava tot encaixat. que tot funcionés. Llavors, aquest estiu va haver un dia molt fatídic que em van obrir el cotxe i em van robar aquella motxilla. I allà se'm va anar tota la merda. D'aquelles mides... Se'm va anar... No, o sigui, la persona que em va robar la motxilla es van portar una motxilla que només hi havia uns pantalons bruts i hi havia una colònia. Però a mi em va destrossar la vida, perquè, o sigui, de veritat, no us ho podeu ni imaginar. Llavors, vaig estar molt temps buscant una nova motxilla que substituís aquella motxilla. Cosa que no va ser fàcil, perquè, clar, en el meu cap era com, ha de ser igual. O sigui, necessito que la puta motxilla... Ni la mateixa. No existeix, perquè, clar, era una del Decathlon que l'havien fet feia 10 anys i, evidentment, havien canviat la línia. Total, que va haver un dia que vaig dir, bueno, he de superar-ho, i vaig comprar-me una motxilla, m'he comprat una motxilla nova. És un pot lamento. No, llavors em vaig comprar una motxilla, vaig anar al Decathlon i vaig veure una motxilla que vaig dir, hòstia, aquesta motxilla Ojo. aspira a ser el relleu de la motxilla original, saps? Ojo. Mateix format, colors similars, tot encaixava, vale? Llavors, no sé per què, em trobo amb el dilema de... Hi ha una de 25 litros i una de 40. I dic, uau, la meva era de 30. Dic, si agafo 25, Et quedes curt. em quedaré curt. Però si agafo 40, són 10 més. Vale. Dic, 25 no, perquè no puc anar menys, perquè sé que al meu cap no puc anar, no sé treure coses, sinó que no... Vale. És millor deixar espai. Exacte, em compro la de 40. Però segur que s'agobiava que... No? Em compro la de 40. Ah, nya. Com ocupar aquell espai? Home. Vaig estar mitja hora llarga en el Decathlon mirant-me les motxilles, deixant-les, emprovant-me-les, mirant què hi entraria. Sèrio? No, que sí. Total, saps quin és el problema que tinc ara? Que m'hauria de veure amb la motxilla quan vaig al gimnàs. O sigui, porto. O Un sigui, sonajero. pues que porto. No, la motxilla és... O sigui, de veritat. Sonajero. És que per això dic que necessito que algú em faci les maletes o que supervisi, perquè realment porto les bambes del gimnàs, ¿vale? Porto les bambes del gimnàs. Clar, és tan gran la motxilla que porto. Les bambes... és la butxaca gran, una petiteta aquí, una horitzontal, dos laterals i una a baix que fa tot això. A la de baix porto un gorro de piscina per mi, un gorro de piscina pel nen, un banyador per mi i un banyador pel nen, d'emergència. D'emergència, per si algun dia vaig a la piscina i me l'he deixat, doncs tinc un d'emergència dintre d'aquella motxilla. Però ja el portes tu i el Jo nen. porto igualment el meu banyador. Llavors, a la motxilla gran porto les bambes, les xancles, el meu banyador, el banyador del nen, el gorro meu, el gorro del nen. Això cada dia, encara que el nen no vingui amb mi. Jo ho porto, per si de casa el nen de cop apareix i es vol banyar amb mi. Llavors porto 2 tovalloles, el desodorant, el xampú, la pinta, 4 samarretes. Perquè, clar, hi ha una cosa que tinc molta fòbia, que és estar fent cardio, suar, fer olor suat, llavors me'n vaig, em canvio la samarreta per quan vaig a fer les màquines. 4 samarretes, 2 de calçotets, per si em pixo sobre. 3 de mitjons, per si se'm taca un mitjó, llavors no em vull posar el mitjó mullat per no sé què. Porto... No. Llavors, hi ha un moment en què quan vaig cap al gimnàs, penso, dic, hi ha gent que se'n va de vacances. Estava bé dels Hi ha gent que ulls, se'n va de vacances. Estava bé dels ulls i començo a plorar, Mauri. Hi ha gent que se'n va de vacances un mes amb la mateixa motxilla que jo me'n vaig al gimnàs al costat de casa, tio. O sigui, t'ho juro, que no sé fer-ho, tio. No sé fer-ho.
O quan me'n vaig al càmping, abans tenia un Sirocco que el maletero era petit i me n'anava al càmping. Ara tinc una puta Berlingo. He arribat a omplir anant sol amb el nen, és a dir, que és 800 litros de maletero, més el seient del copiloto, més els 2 seients buits que queden del darrere, tot el cotxe ple, per anar al càmping una setmana. I llavors després em passa una altra cosa, que és porto 4 pantalons llargs, 6 de curts. I després em trobo que en el càmping vaig tot el dia amb el banyador. Clar. Per això ens passa a tots. Ja, doncs no sé fer maletes. Si no es fer malament les maletes. No sé fer maletes, tio. No sé fer maletes, no sé sintetitzar, no sé dir, vale. Veus, jo sóc el rei d'això. Jo tot el que surti de clima de Menorca, Ja. jo agafa Te roba, supera. agafa roba i tenc temporada d'hivern, temporada d'estiu allà on vagi. I s'acabó. Sí, jo no, Te'l tio. portes tot. A Jo tomar també, per culo. jo m'emporto jaquetes també, encara que estigui a l'agost a un lloc que sé que Que només... després fa calor, Pues mala sort. tinc roba. Exacte. Que no? No. I també no me demanis, hòstia, que duis la camiseta. No ho sé. A lo millor me pos roba que me va petita. Però jo simplement soc... O sigui, jo soc... Jo soc igual, no sé però fer-ho. jo som molt honest amb com som jo. De dir, jo sé que la dessuadora que duc pel viatge en sol demà me la puc posar també. Segurament me la posaré. Perquè allà on vagi, igual lo importat ho tenc 2 dies després, que és que tenc algo on duc una camilla, un calçons i un no sé què molt específic. Però jo sé que aquella roba, si en sol demà no la tenc que emprar, jo sé que la duré, no tinc cap problema. Després d'aquell evento, en sol demà sí que voldré una roba neta. Soc honest, no és allò en plan, m'enduc això per si no sé què, i si després tenc un event... Jo ni És igual. ni ossos. O sigui, si jo no vaig vestir per un puesto que no podré entrar perquè no vaig trajejat, no entraré. Però és tan difícil que jo en aquell puesto que vaig... Ho trobo un don, tio. Bueno, sí. trobo un don, Intento que menys és més, que pots agafar 3 o 4 peces un poc comodín i després ja fer el que realment faràs. I a l'estiu és molt fàcil. Ja. Banyador, Ah, no. calçons curts i camisetes. Ja està. Però no fa falta 70. No. No, que no. Que te veig molt coquet amb això. No, si al final és el que Com me poso avui? Jo un dia a Menorca em vaig emportar 5 parells de sabates. I vaig arribar a Menorca i només m'havia posat xancles, no? un Xancles. parell. I xancles, no? No, jo xancles em porto. No. Un parell. Però bueno. Crocs. Les Crocs van amb més parells de sabates que Converse i Puma juntes És que són molt còmodes, cada tio. any. Jo no n'he portat mai, però tothom... Mon pare en té una Jo no m'atreviria. d'hivern i som... D'hivern que no tenen... Un no, Crocs, Van no tenen empalfats, van rolo. empalfats. Sí, Ja sí, van tancats. Ah, van... però van enfundats. colzadets. Com això. Exacte. Són molt còmodes. Molt. Que els fa per casa o per carrer? No me'ls he posat Per mai. casa. Per casa. No, és que jo Però he hi vist ha pel gent carrer. que... És que jo els he vist pel carrer, Sí, sí, que utilitza com a moda. Sí. Sí, no, és que de moda Bueno, està molt de es moda. veu. És cert que tenen uns colors molt vius Lo i que tal. passa- Està forrat, es va forrar l'italià Però aquest. tu realment que hagis invertit en allò una vegada t'ho mostren el primer dia. Home, no, tio. Són unes putes s'ha anat sabatilles i sofisticant. penses, vinga... Però els Crocs, l'únic inconvenient que té, que per exemple la gent que empra calcetí amb aquest tipus de coses, pues, és tot favorable. La comoditat cap a ell i l'olor cap als altres. Però la gent que utilitza aquest tipus de sabates sense calcetins no és una aberració, perquè sua el peu mollon. Les Crocs, tio, suen molt. Que no transpiren. Bo, No, però Però és que no transpira, que té No. que transpirar allò, si no pot transpirar. És No, plàstic. és plàstic, és plàstic, sí, no sí. transpira. però són Clar, molt quan còmodes. dus un calçat d'una bamba... però crec que el secret de les Crocs, que per això és el que fa que siguin tan... que triomfin i que les falses no ho fan, Els temes que són precisament que pots còmodes, anar, que pots, no, i que pots anar descalç, sense mitjó, i que no sues tant com quan et poses una xancla i sues, que és el que dius tu, que és un puto infern. Quan vas a... Jo tinc ara unes... Em vaig comprar unes Nike i, tio, o sea... Xancles. Sí, i bones, vull dir, no comprades falses. I no, ho dic perquè el material, no, Sí, són sí, Nike i són una basura, tio. O sigui, a la que vas a la piscina o vas a la platja i camines i fa calor, sues el peu i dius, madre, és per emputar aquest peu. A part de que la xancla... Amb les de Nike. Amb les de Nike. I amb les Crocs, el nen, per exemple, a l'escola li van dir, compra Crocs.
I és veritat que el nen anava supercòmode i no feia mai. Jo sempre pensava, hòstia, va amb xancles i no feia tant. Veus com Amb material. és tant El important, material, suposo que sí. però veus com és tan important la tradició. La barca menorquina que té problemes de transpirar, no? Perquè la pell Clar, està- el que fa és que t'agafa, per sota queda sempre la marca aquella que tothom... Però mentre tu menges allò t'ho està agafant Sí, sí, tot, ho xupa tot. i per davall et la sola de roda, que allò no és plàstic, allò és goma, Sí. allò ho aguanta tot, No, no, allò- transpira, allò no és igual d'arfar, que l'altre, allò no és d'arfar. Goma de pneumàtic, No, pneumàtic, Abans. no, aquest és el gran disseny, les coses clàssiques Sí, sí. Això és una altra encara cosa funcionen que avui no he perquè pogut són mai, tio, perfectes. a la barca. Es ve que tens molt de trauma, tio. I en canvi això és No? una cosa que jo des de petit... Tu has duit a barques mai? T'agrada dur barques? Sí, sí. El que passa és que a mesura que m'he fet gran, tan plan feia mal als Perquè és peus. un calçat molt dur per tenir molt de trot a sa vida. Sí. Però No, jo he duit a barques però sí. de Tu sempre. sí Que va. Sempre he duit a barques. Jo no hi he portat, m'agradava molt. Però he que reconèixer-ho d'en Mauri. Ara jo ja vaig amb xancles. Amb Sí. flops. Sí, jo necessito Flip-flops. que hi hagi forma. O sigui, igual que hi ha certes bambes He que reconèixer planes els que em darrers fan mal anys. als Sí que peus. per sortir fora i anar amb... Hi ha les barques ortopèdiques aquelles No, que t'agafen bé... Bueno, igual que jo m'agraden molt les bambes, molt, i a vegades em poso les del gimnàs pel carrer i penso... Entenc que hi hagi gent que vagi amb les bambes de córrer a perquè, córrer. perquè és molt còmode, perquè està preparat per l'impacte. Jo vaig tenir una Snai d'aquestes amb càmera no sé què no quantos. Sembla que estaves als anivolats trepitjant Ostres. algodón. Sí, sí. bueno, Saúl, antes de es seguir, casquen. ding, enguany tens que fer campanades o no una altra vegada? Din-don, Però din-don. ho faràs amb... Pues ara Amb TV. tenc que El posar, campanario. però tenim que posar aquí YouTube, Aquí. per posar el campanario, Exacte, sí. però no el podem sentir. Nosaltres aquí i en el pospo es tindrà que Què encaixar... pots, si és en directe? Que conya en directe? Vinga, vaig a treure escava, que ja comença ding. Faré una cosa, baixaré la música, puges volum, per ahí sonava i que entri pel micro. I anem a fer les Explicarem una campanades. altra vegada el funcionament de les putes Sí, campanades. sisplau, perquè amb 41 anys que tinc... Són No. enormes. Pot Sí, no, anar a dir. M'ho ha semblat abans. Sí, m'ho ha semblat abans. He intentat. Mira aquesta, tio. Són... Sí. Que passes més Aquesta compta com a 2. Mauri, Tu, això, tio, no és un... Farem 24, no? Què collons 24? Sí. he intentat buscar relativament... Les més petites estaven podrides, o sigui, estaven com a... Això ens matarà, A veure. No arribem a... Funciona o no? Encara Sí, va és per que wifi. No l'hem enxufat encara. l'heu enxufat. Vale. Va És que per ens hem wifi. despistat. L'electricitat va per wifi? No, perquè l'aplique no arriba aquí. Ja tenim tot empalmat amb tanta llum i no m'ha arribat. Saltaran els ploms. Camp magnètic. Camp magnètic, tio. Han duit un bòtil d'assegurar viudes. Un de cava. bòtil. Un bòtil. T'agrada o no bòtil? Bòtil m'agrada molt. Molta gent ha pres Ciutadella que enguanya. Ve de l'anglès. De bòtil. La gent, mira, Bottle. la Del gent... camí, com es diu? El camí del... De les taronges. No, allà a Menorca, el que està allà al costat de Mo. Camí de cavalls. No, Farsworth o no. Favarage. Ah. El camí d'en Kane. Antes d'acabar, la darrera cosa que vull dir antes d'acabar Puc apuntar al mòbil? tota la gent, gràcies, que Vinga. mos escoltau en el podcast. Jo sé que hi ha gent que ara un dia té ganes d'anar a Ciutadella per sentir la raça gent del Ciutadellenc. Perquè n'han après molt. Màster. Fota-li les campanades. Tu, que tenen pinyó? L'obres Sí? tu o no? No, tu. Vas alerta? Ah, vale. T'anava a dir... No, Tu perquè sóc el típic que es buida l'ull. Vinga, antes de les campanades, fem un favor, Mauri. Fer una putita. Una ullada. I en saludes darrere de càmeres. Darrera cançó de l'any. Que salude, que salude. Exclusions amb en Mauri, que no parla gens. Un podcast eclèctic, amb ses orques i serrà. Apagarem-nos aquest Timi 25, bon any de part dels cosins. Molta pau i amor i tots els somnis complets. Vinga, explica les campanades. No havia de presentar jo avui. Sí, Vinga, però... presenta les campanades. No, la campanada és la teva secció. No, presenta. Les tens allà. No, tu has preparat.
Què m'he preparat? Jo, mira, ho farem al revés, Un dia Tu podríem... fas l'explicació. Jo faig l'últim anunci de l'any, és a dir, l'última frase. Ell té que acabar. L'any té que ser d'ell. Vinga, lo hilas tu. Exacte. No. Sí. No tinc res a dir. T'has Però... Què, digues? Que acabes tu. De la mateixa manera que he reclamat que un dia vull que m'entrevisteu profundament, un dia ho faré al revés. Us entrevistaré jo els dos. Un dia... No, un dia em posaré d'acord amb el Saúl i t'entrevistarem a tu, que ets qui menys ha explicat coses, i un altre dia Vale. entrevistarem en el Saúl. Però jo m'agradaria que un dia faguessis amb Mauri Mascusins episodi... No, espera. nosaltres com a convidat. No, però espera. No. No, per què? Però tu has vist un convidat que vagi allà i entrevisti al presentador? No. No, però la idea és que nosaltres li deixem que faci el seu programa. Clar. O sigui, no serà un Escusins amb en Mauri. és com serà un spin-off. amb Mauri És un spin-off. amb Escusins episodi 1. No, però del seu podcast. ell vol entrevistar tu, o sigui, ell En i jo, el meu No, podcast. però jo no en el li- meu ell podcast. i jo. Jo això no ho he Jo soc el acceptat. CEO d'aquest, no. Si em pagues, ho faig. Quan tu i jo, quan hem estat un contra contra... No, per això... No. Nosaltres som un pack. Tu contra nosaltres, el que vulguis. Ho has vist, No. Contra. Clar, Que és que el leitmotiv que has utilitzat durant tot l'any que he vingut. Jo en tu és en contra. Vosaltres contra. Ara surt tot. Tot l'any. Ara has fet surt això. tot. Això és el que l'altre dia no se'm va deixar fent el Lamentos, perquè l'últim Lamentos que vam fer... Perquè ja era tard. Jo veig un mur aquí, sempre. No, sí, ja. I el dia 24... No m'he amagat mai, Si us poseu el de la setmana passada, al moment final fan un Lamentos cadascú, setmana que passada l'únic que fan no. és atacar-me. I mira, unes setmanes has estat escalfant la boca. No, però bueno, ¿qué? Escolta. Que es el mando, que si l'espanyol és de... Fas el igual de gener. casa... Però si Fem vens una a casa cosa. meva i no Anem a reconeixes el mobiliari que tinc d'una setmana a l'altra. Mira, Què Mira, deies al Què gener? m'estàs contando? fem un repte. A veure. Al gener t'oferim la plataforma. Vale. Bueno, No, t'oferim. Jo et dono les claus d'aquest programa, te les dono tu un dia i fer el que et surti de la igual xorra. que li vam demanar a equipo d'investigació, jo t'ofereixo. Vale, i si no us convido? Però mira el que t'ofereixo. Uau. Hòstia. Vols un bon No, tecnicisme? jo et dono les... No, les Mauri, claus. Mauri. I si porto aquí els meus col·legues, ara? Mauri, jo et Porto dono, aquí a la gent random, l'Andoni i el Diego. jo et dono No, les claus i fer el que vulguis. Vale. Hòstia. I vosaltres dos espectadors, no podeu intervenir. El que vulguis. Uf. Durant un programa, el que vulguis. En sèrio? El que vulguis, Santi. Vaya, Això li vaya. estàs regalant? Un dia. Per tu. Una hora. Una hora? Jo t'ho dic tu i els cosins. Una hora. Serà amb Mauri, que és el Vale. teu programa, Sí. amb Am. qui tu decideixis, Amb qui jo decideixo. ens avises la producció, nosaltres pactarem la producció i ho tancarem tot. Vale. Això, sí, li vols regalar? Un programa li regalam amb la producció dels Home, és un cosins, gran regal, amb la plataforma dels cosins. És un gran regal. Toma Mira Nadal. com ha acabat l'any de bé. Mira, no, m'agrada molt com a repte. Màxim 3. Màxim 3 què? O sigui, és tu, no mos facis més de 2 persones. No. Si vols anar saltant i que hi hagi 4 feient cua com si això fos un gangbang, Sí. això és decisió teua. Up to you. Una hora des de rec fins que te dic, Mauri, Feim com a Montanui. Els cosins viajeros, mm? feim els cosins Modó Mauri. Vale. I a partir d'aquí, que faci el que vulgui. 30 de gener, data límit de la gravació. Ah, no, això si sí. dia 30 de gener no ho has tancat... No, perquè tenc que posar un límit. no, clar. Mos tenim que organitzar. El reto sí o està no? el reto. Vale. Sí? Quin regalo, eh? Vale. Hòstia, quin regalo. M'agrada molt aquest regal. Hay un pacto, M'agrada mira. molt aquest regal. Sí, que també És un estic bon- d'acord que som escolta com ell. És un bon repte, Ah, És un m'agrada, bon m'agrada. repte, O sigui, tu per muntaràs tancar l'any. tot? És un bon repte per tancar l'any. I és poca copeta més i és qui es fa viral, tothom el vol patrocinar. No, els cosins. Encantado, No, ara m'és ben igual. Jo, No. el meu ego el tinc que suportar. No, això també. No, Segur però a mi que me la un pela, a mi me la- de a mi me la tipa. pela. És me la més, pela. me faria molta gràcia M'encantaria. que aquell dia fos el millor podcast que s'ha fet. Tia puta, tio.
Oh, m'encanta. Pues Me l'he de preparar, tenim un pacte. Hosti, m'encanta. T'agrada aquesta idea o no? Sí? M'encanta Sí, aquesta idea. m'agrada i al mateix temps em fa por, ja t'ho dic ara. Bueno, me sembla un gran regalo. Ja t'ho dic que estàs preparadíssim, No ho sé, Acabaré com es deia aquell, el de las noticias. Estas son las noticias y así se las hemos contado. Así son las cosas. Y así se las hemos contado. Sorprèn-me. Una hora. Com es deia aquell? Onega? Hòstia, Saúl, com t'has Orégano. tirat el pisto, Sí, No, però ara... No. Bueno, tu l'has convençut una mica, Li has fet una miqueta... M'estàs ensenyant aquí la llengua i... Fot un poquet de recotruco. Sí, home. Igual que un dia et vas considerar com a codirector, nosaltres el L'any director passat, per i tu el co, jo et dono les claus del programa. Del programa, recorda-ho. Del programa. No del Fa local, molta il·lusió. No del local, Del Fa programa. molta il·lusió, Ara t'estàs enxigalant tu, No, en Sigalant no. Sí. És que és un dia que només tinc que pensar en editar. Aquella setmana no tens res a fer. Aquell dia ni editar, sortirà net. Vale. Seguidet, no? Vinga, que te pam, pires. pam. Vinga, Saúl, campanades, Mauri, Potser campanades. al final us convido. Te fem Ho una buscarà un estrella i programa. ens ho pagues així. No. Fantàstic. Tu estàs fent molta favor per fer un programa i quan facis el programa... Lo de sempre. Sí. Bé. Perro labrador, poc Labrador? T'has vist qui l'he deixat? Perquè ja sabia que el jardí... Perro labrador? Labrador. No. Perquè el labrador és que el fa uau més fort. Mauri, malas hierbas nunca muerden. Nunca muerden, tío. O sigui, perro labrador, poco mordedor. Bordador, què és bordador? Bordador. Podem fer les campanades? Bueno, campanades, és com menjar els ous meus. Cada uva, no? Ja ho veuràs. No, sí. Tu que ho saps, Jo crec que això? Jo crec que això no és normal, tio. Com t'agraden els ous a tu? I a part això està dur, Jo aquí. Que s'ha de, com diu el Saúl, s'ha de mastacar. S'ha de mastacar això, Tu que l'així. Tu també dius mastacar? Jo m'estaco. No, ell de mastacar. Veus? Ell parla bé. Mossegar, Ell mossec. parla bé, tio. Va, deixem de xerrar amb la persona de Samur, per favor. Bueno, saps com van les campanades o no? No, necessito que m'ho expliquis. Cada any necessito que algú m'ho expliqui. Pues mira, començarem en que les primeres són els quartos. Ding dong, ding dong, ding dong. I després de cada ding dong, ding dong, ding dong, sonen les putes campanades. Tinc una persona... Xxt. Què és això? Això són els quarts. Vale. Quins quarts? Els És quarts. ara ja, no? No. No, això són els quarts. Quarts de 2, quarts de 3, Bueno. quarts de 1. No, és l'època dels làsers, Està podrida. Ja aquesta, ja aquesta. Saúl! Ah! Ara, la primera. Aquesta és molt No! mental. No! Guaya. 5. 6. 7. 8. 9. És que no. 10. 11. I 12! Què has fet, tio? On està? Són molt grans, tio. Joder, tio. Hòstia puta, tio, No és falta impossible. 3, igual. En Mauri amb els cosins, el podcast fa il·lusió. Tota la nit et fa curt, amb rialles i passió. Amics, molt bon any, al·lot. Bon any, tio. Perquè en tinguem un de millor que el darrer que han passat. Bon any, els de Samur. No ha fet falta salvar-lo. Bueno, et desitjo molta sort pel programa que faràs, tio. Hòstia, Mauri, tio, molta sort. Jo us desitjo sort a vosaltres pel que vindrà després, perquè clar, després remuntar, saps? Sí, No, Estaré exposat a qualsevol cosa. no, ja. Pots utilitzar el meu vocabulari. Vull el diccionari. Si vull que si surt alguna paraula que no entenc, poder-te-la... Me la pots dir. Quin regalazo, Mira el que m'han regalat, tio. El tindràs sempre aquí, tio. El tindràs sempre aquí preparat, Mauri. Mira, aquí sempre que tinguis algun dubte, eclèctic. Anem a Serrae, Aquí. no fallarem mai, Mai.
no puta Després no passada. sabrem què vol dir la paraula, però allà No, la perquè no, tindrem. perquè és un bucle, perquè sí, ecléctic de persona que hace cosas Sí, sí. eclécticas, ¿vale? Busca esta palabra para saber lo que quiero decir. La otra. Pero tienes que buscar la otra para saber lo que quiero Queda decir. 800, pàgina 860, eh? D'un 60 fascicle. era? Sí, sí, crec que sí. 863. Pot ser? Que Per t'assembla cert. més un Montecado o un polvorón? Mantecado, potser. Bueno, no ho sé, eh? És més cremós, no? Sí. És més... Sí, potser mantecado, eh? Cada setmana me preparo guions i després arriba a casa meva que me sobra el 70%. A mi m'agrada molt i utilitzaré el joc que vas utilitzar de quina és la més reproduït, si la Rihanna o... Hòstia, joc encara no d'Spotty. hem parat. Aquell joc era molt Els bo, que tres són pocs, tio, no l'he estrenat mai. perquè Aquell tres joc, són aquell pocs. joc era molt bo, eh? Bueno, vinga, va, per acabar, i ja has comiat de l'any. Propòsits pel 2025. No, em faria moltíssima il·lusió en el 2025 fer un podcast. El faràs? Bueno, no ho sé. No, l'has de fer. No, si no el faig, no el faig. O sigui, el tema és, hi ha una data màxima. 31 de gener, Però segur que pot, Mauri, però tens un segur que mes, pot caure, no? Després d'aquesta data i tu, després de tot el que has dit, Què he dit jo? no facis un programa de podcast. Després d'haver cedit les claus, local i tot. tio. Saps que si em fa un a gener, em farà un en els març? No. I que em fa... No? Tu creus que acabaràs derrotat d'allò? No anirà bé. Té moltes ganes de que ho facis. Serà un fracàs. No, home, no. Serà el millor. No, home, Sí, no. serà- I et dic No- més. no anirà bé, ja Saps no. quina és la millor decisió que pots prendre? El vacileu que t'has tirat abans de... No cal que jo us convidi a vosaltres. No, claro. No. Agafa el set dels cosins, amb la música dels cosins. De fet, posa el Saúl a fer la intro, que saps que són de geni, cada cop les fa millor. Sí, és veritat. La d'avui ha estat impecable. Espectacular. És una cosa innata. La d'avui ha estat, has preparat alguna cosa? No, i t'has callat, eh? I perquè ja no. Ja no. Perquè jo darrere pregunta... Normalment inventes alguna cosa, però no. I no baixa tota la taula zero perquè no te l'ha de tenir al davant, No. i això no fa... No. Realment, ara que han passat... que ha passat... No, i s'ha quedat així, no. Realment, ara que ha passat una setmana, realment al començament estava en un estat molt xungo. Hòstia, és que estava, Però que semblava molt Jesucristo allà, la creu... La setmana passada. La setmana passada, però I com Plorant sang. he començat a flipar. I com vas passar És a dir, perdó, fins que tu has vingut, hem estat aquí tot, estava superbé. En el moment que m'he assegut i ha començat el podcast, bueno, ja ho has vist, no? No, si estava gravat. Bueno, és l'Stevie Wonder. També t'he de el dir, de també t'he de Nadal. dir que crec que no va ser molt bona idea començar a mocar-se i a jugar-se els ulls amb el mateix mocador. Sí, i això està gravat també, vull dir, suposo que el Santi podrà recuperar el moment en què però t'aixugues. és aigua tot. Hi ha un moment, tio, que t'has passat d'infecció del nas als ulls, tio. O sigui, Però és després aigua, la va- és a dir, aigua. Has rigut, t'has Hi ha escopit hagut la un moment cara. que li sortia birra Clar, pels ulls. i has començat a passar-te amb les ulleres posades. Hi ha hagut un moment molt estrany. Hi ha hagut un moment que la birra m'ha sortit pel nas. I va Això haver... sí. Bueno, I llavors mocs i te'ls has posat als ulls, llavors has entrat en un bucle molt raro. És que no podia amb la meva vida en No, aquell sí, moment, ja ho he vist. parleu en present perquè l'heu vist avui per YouTube, no un altre cop, abans de venir. Sí. Vale. No, això és de la setmana passada, sí, ja està millor. No, però Sí, la parlàveu setmana en passada. present fins ara, dic, és que l'heu vist avui a YouTube i per això ho teniu Bueno, tant. és com quan parlem de Plats Bruts, que es va gravar fa 15 anys, els Gàlets, i encara ho veig com si l'haguessin vist ahir. Vull dir, no... Vale, Que bo, pues, el vas tornar, tu vas passar bé o no? El vas veure un altre cop, el dia 25 o no? El dels Gàlets. No. Ara No, ja he no. fet així No, ara ja no. i dic, ara ja no. vale, ara pillo. No. Perquè em vaig dormir, tio. Vaig sortir de festa i la ressaca i tot. El 24? Sí. Amb aquells ulls? Sí. Pues et deia pensar... No, va sortir amb les ulleres de sol i ja Amb està. les orelles de sol, tio. Orelles, amb les orelles. Amb les Bueno, orelles. tu pensa que ara ja el comencen a conèixer per Ciutadella, ja quan surt al port ja ha d'anar amb la gorra, les Poca ulleres... broma, però hi ha cops que surto de casa i em poso la gorra, em miro la gent i faig així, Dic, No, però- ja està... Tio, tothom li encantarà. No, el que te dic. I mos menjaran solla. I nosaltres, ja, però és que només ho he fet una vegada. La idea és que ho repeteixi 50. No, perquè què vol? Oh, és que el Mauri, que bé ho fa el Mauri, És més, la gent que parla, Fes-ho bé, que un dia em va Que la dir, gent parla, deixeu parlar el Mauri, mira, Gent que mos ha dit, no deixeu parlar el Mauri. És veritat. No, és veritat, no. Al principi d'aquest programa, que jo me'n recordo, has començat dient, jo no parlo tant.
2 minuts després de dir jo no parlo tant i nosaltres, no home, no Mauri, si és que t'estimem, si no parles tant, has fotut una turra de 14 minuts, que jo un moment que jo m'estaia desmaiant, o sigui, he perdut, no sabia ni quin dia era, ni quina que tu i jo era. anímicament... M'he perdut jo, també. Jo m'estava En el moment de la motxilla, no? desmaiant. M'he perdut jo. Vindràs antes del teu programa especial o ja lo següent que sabrem de tu és el teu programa? Hòstia, clar. T'ho pregunto. Depèn dels horaris. Depèn dels horaris que tingui. Però potser em tancaré, faré proves, pilots a casa. Però Mauri, des d'avui fins dia 30 tens un mes, S'ha posat superinteressant, això. Estaria bé que estrenessis pel meu aniversari. Si no pots, et dono una setmana o dos. No. Però intenta estrenar pel meu aniversari. He de pensar convidats, temàtiques, Tens una hora, sí. activitats, grup, música en directe. La idea és humiliar-nos, no? Jo estaré aquí perquè no tens pressió. M'encanta. Aquí. Aquí pots posar-te Jo un sofà per sobrets. mirar. És el meu podcast, igual no vull que hi hagi gent que estigui aquí molestant. No podem estar de públic? M'estàs contant que jo estic entrevistant a Georgina i mentre tinc un paio que mentre a l'estudi em surt. Voleu patates? Voleu algo? Se senta, surt. Et mereixes que pugui fer el que vulguin. No, és que jo et respectaré. Vols fer un programa? Jo em sabré aquí amb silenci. M'encanta com ha acabat tot. Moltíssimes gràcies per tots anys que m'has donat, Mauri. De debò, ets un amor. Tinc moltes ganes de veure aquest programa. Ja tens suor, ja estàs com... T'estàs posant No, s'està posant nerviós ja. Tinc moltes ganes de que ho facis. Ara, en sèrio, moltes gràcies per tots anys, per l'especial d'avui, per tot lo del Nadal, per tot. Ets un amor, t'estimem mogollon. Saúl, Jo no. ets estat el millor. No. 2024. No, Mos hem 2024. passat bé. Mos hem passat molt bé, però no. Però mos hem passat bé en els podcasts o no? Mos hem passat molt bé. Però I fas ratllant una, dels podcasts. una analítica i dius, hòstia, podia haver portat el 90% i he portat un 50 i pico. Però bueno, l'any que ve posarem el 75% que faltava. Les analítiques es fan una vegada en l'any. Hem fet l'analítica, hem acabat l'any, estem aquí, estem vius, estem amb en Mauri, estem amb en Sam de Samur, que mos hem vingut per si mos moríem amb el Rem. I jo sé una cosa, Què saps? que després del podcast de Mauri jo aprendré a lo que és un podcast. I a partir d'aquí milloraré dia a dia. Després del I sí, podcast amb Mauri... T'ho dic en sèrio, amb Sí, la sí. mà al cor, Mauri. Després del podcast d'en Mauri gravarem un vídeo de reaccions de tu i jo mirant el podcast d'en Mauri. Espera. També. Podem fer un, com fan els del Chiringuito, un live de la prèvia del podcast. Saps el que fan el Chiringuito? Monta un programa i jo faré el que tu em diguis. Perdona. I encara tenim pendents 12 hores per acabar la temporada. Ja les faré jo. Esperant per tu. Veus allò? És un freno de mà. Ara, l'alces, para un fins que faci crac, però aparcau. Aparcau. Jo crec que amb això sí que podem acabar l'any. No és la temporada, però sí l'any. Moltíssimes S'any, sí, gràcies. tio. Us estim mogollon. Jo també. Recordeu que la vida és una putíssima merda. Però meravellós alhora. No desconfieu de la vida. Us estimem mogollon. Un beso. El que faci Mauri a partir del seu programa és la seva Sí, oportunitat. totalment. No tenien res a veure en altres domens programes, no. Molt bon any, us estimam. Els cosins Besito. Hacendado. Això serà el programa. Uau! Bravo! O Balón d'Or.